Ei! Aquest 12 de desembre és el portal energètic 12-12-12, que reduït també és un 3-3-3. Al 12-12-12 s'apartaran les capes de la nostra energia on hi ha els bloquejos que ens afecten en aquesta vida, perquè pugui entrar més directament l'energia de la nostra essència. Baixaran codis energètics de geometria sagrada, freqüències de colors còsmics que faran augmentar la freqüència total de la Terra, permetent-nos connectar amb una nova freqüència de la nostra essència. Aquesta obertura de capes permetrà una connexió directa del cor amb l'energia d'origen, amb la nostra essència, donant-nos una visió més clara de per què som aquí, del nostre propòsit de vida. A l'obrir-se les capes energètiques, també és més fàcil sanar els bloquejos que contenen d'aquesta i d'altres vides, sanant el cos etèric i sanant tota l'aura. Són uns dies perfectes per connectar en silenci i sentir la força interior creixent, reconnectar amb l'amor i amb la terra. Si connectem a la natura, ens serà més fàcil adaptar-nos a l'energia perquè els arbres i les plantes pugen la seva freqüència a la vegada que tota la terra. Tanca els ulls ara i connecta amb l'energia de la terra. Connecta amb l'energia de l'univers. I connecta amb la teva pròpia vibració i com s'està preparant per aquest canvi. Fes una respiració profunda i intenta connectar cada dia amb aquesta energia. Si vols saber què faré el dia del portal 12-12-12 i el dissabte 14, pots mirar la meva web neusmiquel.com i la descripció d'aquest vídeo. Connectem juntis?